veïns y veïnes de Tabernes, residentes que nos visitáis de otras comunidades autónomas, amics i amigues de poblacions de la rodalia de Tabernes, càrrecs polítics, autonòmics i també nacionals, moltes gràcies a totes i tots per acudir. En primer lloc, voldria posar de manifest la implicació de tots els partits polítics de Tabernes en esta causa, que, com hem dit en diverses ocasions, és el primer problema que té Tabernes ara mateix. I la solució a aquest problema requereix la unió i l'esforç per part de tots. Així que, de veritat, moltes gràcies a tota la corporació municipal per aquest recolzament incondicional. Tabernes, avui diu prou. Hoy decimos basta. Avui el poble de Tabernes manifesta que estem cansats de promeses incomplides, de falta de manteniment de les nostres platges i, sobretot, de falta d'una solució definitiva que protegisca la nostra costa. Hem arribat a un punt en el qual la deixadesa que estem sofrint com a platja és ja insostenible, insuportable. Nuestras playas mueren i els responsables que han d'impedir que això passe no estan fent res per evitar-ho. Avui és el dia que a Tabernes alcem la veu perquè estem amb l'aigua al coll. Avui és el dia que anunciem públicament que la nostra paciència s'ha esgotat. Avui és el dia que anunciem que ja no ens valen excuses. I avui és el dia que anunciem que anem a dur endavant tot allò que siga necessari, incloses, per suposat, accions legals contra demarcació de costes, contra el Ministeri de Transició Ecològica del Govern d'Espanya, perquè Tabernes tinga el respecte que mereix i la platja que necessita. Mireu, fa alguns anys, ací darrere, hi havia desenes de metres d'arena. Hi havia una platja envejable, una platja que tot el món podia disfrutar. Todo el mundo que nos visitaba se quedaba maravillado de nuestras playas. Diferents circumstàncies i diferents construccions artificials al voltant de la platja, sobretot en la zona nord, en Cullera, en la desembocadura del Xúquer, han provocat que la nostra costa a poc vagi desapareguent, fins al punt on estem avui, que tenim l'aigua damunt de les edificacions. Cap responsable està fent res d'una manera pragmàtica, d'una manera efectiva. Ningún organismo competente está asumiendo sus responsabilidades. No mereixem a Tabernes un millor tracte? Algú creu que no mereixem que se'ns valore un poc més? Nosaltres pensem que sí, clar que sí. Totes les poblacions mereixen un tracte just i el que avui estem reclamant així és un tracte just, ni més ni menys, un tracte just. No podem estar escoltant que es plantegen ampliacions de ports, prioritzant els interessos econòmics d'alguns i que ningú es preocupe de mantenir les platges, que per cert, enguany, ni la reposició habitual d'arena hem tingut, que tot el món sabem que aquesta reposició no és solució, que tot el món sabem que aquesta arena dura fins que arriba la següent tempesta, però almenys ens permetia passar l'estiu d'una manera digna, d'una manera decent, en unes condicions mínimes. Enguany, ni això. Es veu que per alguns Tabernes no existeix. Què podem fer a partir d'ara? Què podem fer a partir d'ara? El primer, ja ho estem fent avui, mostrar unitat, mostrar força, mostrar que Tabernes està unida en aquesta causa, mostrar el malestar que tenim com a poble davant aquesta situació de deixadesa y también mostrar que estamos dispuestos a llegar donde haga falta para que esas soluciones definitivas lleguen a nuestras playas. I ja per acabar, el missatge que Tabernes avui transmet és que ja no ens valen les promeses, ja no ens valen els titulars de premsa. Hem sigut prudents, hem tingut paciència, però ja no podem més. Volem solucions i les volem ja. Estem a Tabernes amb l'aigua al coll i Tabernes no aguanta més. Moltes gràcies a tots per vindre, moltes gràcies pel recolzament. Tabernes està unida i Tabernes seguirà lluitant
perquè aquestes solucions definitives arriben a la nostra platja, perquè les necessitem i sobretot perquè les mereixem. Moltes gràcies a tots. Gràcies.